benvinguts a una nova edició de la Cova del Foc. Enguany, aquesta colla fa 35 anys. 35 anys que el Prat va integrar el seu folklore, el foc i la disbauxa. Dins aquesta història, un grup de gent menuda encapçada per un somiador que va entendre que la música era part indispensable d'aquest món d'espurnes, va formar el que avui coneixem com a músics de Diables del Prat. Reconeguts arreu de Catalunya per la seva qualitat musical i humana. Avui representem metafòricament la creació d'aquest grup integrador dins de la colla i fins als nostres dies. Esperem que gaudiu un any més de l'espectacle, La Cova del Foc, titulada Pentagrama. Salut, foc i que peti la plaça.